Hola, català que vas amb Espanya al Mundial. Escolta'm bé. No passa absolutament res. No t'has de sentir culpable ni has de donar explicacions a ningú. Cada Mundial fas el mateix. Abans que comenci, dius que tu no tens equip i que animaràs un equip rotllo Gal·les perquè també és una nació sense estat, o Canadà, perquè a tercera carrera et vas fer 2 petons amb una noia de Vancouver al plataforma. I al tercer partit de la fase de grups ja mires el partit d'Espanya amb la bandera pintada a les galtes, cantant Yo soy español, español, español i menjant la ventresca de Bonito del Norte de Bertín Osborne. Ja sé que fins i tot a tu mateix se't fa estrany i que no sabries explicar per què collons vas amb Espanya. Tu, que vas anar a totes les manifestacions de l'11 de setembre i fins i tot l'any de la Via Catalana vas anar fins a la Jonquera perquè deien que hi faltava gent. I que l'any 2019 deies Spain is a fascist state. I a l'entrada de casa als teus avis hi ha una rajola que diu: la meva terra, Catalunya. La meva parla, el català. La meva dansa, la sardana. El meu desig, la llibertat. I mira't ara, celebrant els gols de Morata. De tant en tant, fins i tot, se t'escapa un avui juguem contra Alemanya en primera persona.